Ara és el festival de Ceres. El pa dels primers homes eren les herbes verdes que oferia la terra sense que ningú l'exigira. Més endavant va sorgir la bellota i la dura alzina subministrava recursos magnífics. Ceres va ser la primera que va proporcionar aliments millors a les persones, canviant les bellotes per un menjar més útil. Ella va obligar els bous a ficar el coll sota el jou. Per primera vegada va veure el sol la terra remoguda. Amb aquestes paraules, Ovidi, als seus Fasti, ens conta que gràcies a la deessa Ceres, els homes van conèixer l'art de l'agricultura i van descobrir com conrear, collir i guardar els cereals, que van ser durant molts segles l'aliment bàsic del poble romà. Però abans d'aprendre l'art de la panificació, es consumien com a sopes, bullits o en forma de farinetes cuites amb aigua i sal, pulls, o acompanyades amb verdures o llegums, pulmentum. Amb el temps, els romans van adaptar dels grecs la manera de fer el pa, que per excel·lència era un treball principalment familiar vinculat a la dona. La revolució va arribar al segle II abans de Crist, quan va néixer la panificació com a indústria. Aquest procés el trobem detallat en relleus funeraris com el d'Octavius, el lliber Virgilius o també en el de Nonnius Cetus, amb els utensilis necessaris per a preparar la farina. Entrem al forn Vistrinum de Virgilius per veure com es feia el pa. Després de la collita dels cereals, es procedia a la recepció del gra, que s'emmagatzenava en un sòrrea que estaven pròxims al forn. Per a l'elaboració dels primers pans, sabem que s'emprava el farro i l'espelta, que podien ser torrats per a la seva millor conservació. Posteriorment, s'afegiren farines de blat, d'ordi, d'avena, de sègol o de mil. A continuació, es preparava el gra, amb el seu espellorfament, trillat i rentat. Llest el gra, es procedia a la molta. A casa s'empraven els molins de mà barquiformes o de vaivé. A partir del segle IV abans de Crist, els molins de mà tenien un eix de fusta giratori, que va ser un gran avanç perquè reduïa l'esforç físic en realitzar menys pressió amb els braços. Al forn de Virgilius s'empraven grans molins de rotació bicònics, impulsats al principi per esclaus. Però el normal era fer-ho amb animals com rucs, ases i muls. Posteriorment, es va utilitzar l'aigua per a moure les sénies hidràuliques i així moldre els cereals sense fer ús d'animals o esclaus. A continuació, es recollia la farina i es feia el tamissat o cribatge, necessari per eliminar les impureses gràcies a tamisos circulars que podien ser de reixeta o de lli. Després venia el pastat, amb aigua, per a fer la massa més flexible i homogènia. Aquest pastat es podia fer, de vegades, amb l'ajuda d'animals que movien la mescla en unes pastadores de pedra. Després, era necessari un pastat manual sobre taules enfarinades per a donar forma al pa. Ja preparat el pa, abans de la seva cocció era freqüent segellar-lo amb un signàculum de metall o de fang. Seria com una marca comercial amb el nom del forner o alguna iconografia d'animal, vegetal o divinitat. També s'han trobat pans amb una marca vinculada amb el culte imperial per a festejar algun esdeveniment relacionat amb l'emperador. A continuació, arribava la cocció en forns en forma de cúpula, amb una obertura lateral per a introduir la massa amb pales de fusta que recorden a les utilitzades avui en dia. Finalment, es procedia a la distribució.
es col·locava el pa en cistelles, es pesava i anotava per a després procedir a la seva venda. Però quin tipus de pa trobaríem al fort de Virgilius? És important destacar que el pa romà resultava compacte i dur. Eren menys esponjosos que els nostres, per la qual cosa es consumien esmollats i xopats amb vi dolç o llet. Les seues formes eren variades, encara que la majoria dels pans que s'han trobat a Pompeia i Herculà presentaven forma redona i la seua escorça tenia unes marques fetes abans de la fermentació i cocció. Segons la farina emprada, trobaríem el pa més blanc, anomenat panis candidus, o el que era més fosc, consumit per la classe baixa, panis sordidus. Pel que fa a la seva cocció, el pa cuit dues vegades, panis biscoctus, d'ací el nostre bescuit, o el pa ruixat amb aigua que surava, panis aquaticus. Pel que fa a la procedència, podrien trobar el pa del Picer, que era de gran qualitat, el pa dels Parts, que era més esponjós, o el pa dels Sirians, amb dues coccions. Segons el seu ús culinari, tenien pans que acompanyaven a les ostres. També pans per als soldats, mariners i llauradors. Es podien fer amb ous, llet, mel o formatge, o estar decorats amb algun tipus de llavor com sèsam, comí, fenoll o orenga. Així doncs, oh deessa Ceres, mare inventora de les meses, gràcies plúrimes per aquest regal tan valuós i estimat.